D'aquí, a l'hora d'anar a missa, encara pot fer tota una becaina. Aguanto, que som! Desperta't! Que l'àvia ens contarà una rondalla! Va! Encara no he dit que la contaria. Ho faig per fer-lo desvetllar. Guarda't de pronunciar aquest nom en ma presència, si no vols que et faci caure tot el pes de la meva ràbia. Perquè he dit Déu mon guard? Calla! Oh, no sé què més us fa, que parli de Déu o no! Prou, mofa, digues, on aneu? Anem! Més ben dit anàvem a Natzaret de Judea, per a veure si els pastors ens volien jugar per rabadans. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esverni a Déu! Maldat no ens falta. Ho tenim tot ben preparat per lluitar amb la cara ben alta. Somos los demonios de España. Somos unos grandes rufianes. Y no paramos de dar caña a los insumisos catalanes. Somos políticos, somos hachas, somos bélicos, somos hachas. Nuestra tarea es engordar nuestras cuentas en Suiza. Y si a un demócrata vemos pasar, una hostia se le atiza. Atureu-vos! Oh, ràbia! Veure'n confós davant dels subordinats! Noi, jalàs et pensit! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tocant ta baba voldries a la donzella més pura. Déu vos guard! Calla, com ha fet ara això? Què us puc servir? Volem saber si anem bé per la Natzaret. Natzaret? Sí, que potser hi aneu vos. No. No l'has entès, tu? Sembla que primer dic que sí, i després no. Que feliç serà qui pugui aconseguir Mercè tan preuada. Diuen que Maria és la donzella més formosa de tota la Galilea. Ja ho crec, i la més santa. Doncs, com us deia, tots els barons fadrins de la nissaga de David són convidats al temple per al gran sacerdot. El Japó em va dir que tu estaves conforme en tot i que vindries per casar-te. Jo! Aquesta dona desvarieja! La meravella s'ha complert. Donem les gràcies al Senyor. I vos, el fuster de Natzaret, sou el triat per tal tresor. Vos, Josep de Natzaret, vostra virtut Déu premia. Voleu per muller, Maria? Sí, mon goig, senyor, és cert. I vos, Maria, voleu a Josep per vostre espòs? Sí, mon esperit commós es plecta davant de Déu. Qui és aquest tipus tan estrany? Confís. Tenim tard. Músculs trencats. No us podeu esperar un xic. Com renega. No m'enredareu pas. Aquesta mena de renecs són d'aquell fulano de l'oli bullent. Vaja, que se t'ha vist l'orella. Vista! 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 Moltes gràcies, amics meus. Que Déu sigui sempre amb vosaltres. De tot cor, us donem l'enhorabona. Que Déu us concedeixi tota la felicitat que us mereixeu. Tothom hi era, tothom. Menys aquest malaurat de mi. Pobre Jetzer, quina llàstima que em fa. Morro allò!
Quin bé de Déu, quina nena més bonica! Tinc gana! Oh, però si això és una confitura! Encara no et trobes millor, ja ets, eh? I jo estava desesperat! Em veia sense bestiar! Em veia perdut! Anant a captar! I jo no sé quin pensament que em va venir, que un matí, en veure que el llop ja havia fet el robatori de cada dia, vaig exclamar donant un cop de peu a terra. L'ànima donaria per la pell d'aquest llop. Oh. Sóc Satanàs! El que mon furor podrà. Sortiu de vostres cavernes. Veniu, fúries infernals. Enrere! Oh! Oh! Com t'atreveixes aquest portal a arribar? El poderiu i la força has cregut ser, Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humillat. Dos rebel·lants de per vida. Uns homes com no he vist mai, plens de força i valentia. Altres metes lluny us criden, més que simples rebel·lants. La filla d'en Jetset t'estima i està sola en aquest moment. Si vols, pots fugir amb ella, que jo ja t'ajudaré. M'han robat l'esmorzar. Ah, nosaltres no, perquè dormíem. No, heu vivit. A mi també us han robat. Vivit ningú. No, jo no. I t'ho robo jo. No, tampoc. Caram, quina boca tan plena que té. És que té mal de queixal. Mal de queixal? Vols dir que és mal de queixal? Déu te guard, Lluquet. Déu te guard, Isabeló. Què hi fas per aquí? Cerco herbes de remei pel pare, que pateix molt, pobre. Què? Allò del dimoni? Però li vaig dir que no s'encaparri. Sí, però ell no creu que puguin sortir-se'n d'aquesta. Pues ja s'ho pot ben creure. Ara ja li tinc pensada la que li faré el dimoni. Com que ens explica contes bonics i ens ensenya a ballar la sardana, no trobem el lloc. On eres? És que ens havíem quedat aquí adormits. Et portem una gran notícia. Oh, si és bona, digue-me-la. És una sorpresa que et volem donar a les noies de Betània. Oh! Tots s'han vestit a l'estil de la teva terra i vindran a ballar aquelles danses tan boniques que tu els vas ensenyar. Sí, sí que és bona, sí! I aquelles noies tan boniques també vindran? No et dic que tots hi seran. Doncs deixa'm arreglar-me per fer-los goig. Mira, ja venen. Qui veieu, que sent joia en obeir. Passis el senyor a mi, tal com disposat a veu. Amb vostra si farà escala, un infant que és tot un déu. Sou més blanca que la neu, oh Maria Immaculada. Vejam, em sembla que han dit aquí que estaven enterrades. Estic sol. Ningú no em veu. A la una, a les dues i a les
clavada quedi! Noi! Que forta l'he clavada! Vejam, si ara no ho podré arrencar. I ara? No puc! Ai, ai, quina escalfor que sento als peus! Ai, la mare! Ai, que la terra es mou! Ai, que la terra es remou! Ai! Gelats volem pel món, no em pots trepitjar. Sóc capaç de tot, ningú no em pot fer mal. Menjava les ovelles del teu ramat. Ah, sí, ja recordo. Vull dir que vaig recordant. Un bocí... un bocinet... Digues, un bocí de què que et vull complaure? Un bocí d'Isabeló. Vols que me'ls bocini? No, home, no, Déu me'n guard. Però amb la mama contento, amb la condició que em dongueu tot el que ve després. Ah, això és una altra cosa. Que em demanes la filla? Sí, sí, pare. De debò, que vols ser el meu gendre? No. Jo el que vull ser és el marit de la Isabeló. Mentrestant, podríeu dir uns versets i sortejar les poneres. Un moment. Abans dels versets hem de fer una altra cosa, perquè nosaltres també tenim la pregunta. Per tant, també podem fer un referèndum. Hem de saber si el poble vol o no vol els versets. Sopes està a punt. Aviat estaran. Llàstima que les haurem de menjar sense sal perquè me l'he deixat a casa. Bona sopa! Vos la trobeu bona?
doncs jo diria que té un gust tot estrany. Calla, que la Marta s'enfadarà. Oh, això sí que és una cosa mai vista. Si tot just comença la nit i sembla com si hagués d'arrencar el dia. Sí, que és cosa estranya. Oh, i se senten els ocells i no fa gens de fred. Oh, sí, sembla una nit de primavera. Això és obra de set. Oh, i es desperten com si els polvos de molt dormir no servissin per a res. Si no fujo, encara em tocarà rebre. Glòria a Déu a les altures, bons pastorets escolteu i d'alegria ens ulleu. Les vostres ànimes pures, que neixen immemorables, ha nascut el divin infant. Me'n vaig a Betlem i callo foc a l'estable per totes quatre parets. Perquè dels que hi hagi a dintre, ja no se'n parli mai més! No intentis tal sacrilegi, perquè seràs derrotat. Les flames que t'hi vulguis en contra del sagrat portal no faran més que augmentar-ne sa fulgència rutilant. Vols el cor, guarda la llum en mi, aquesta nit. Si vols, fes-te'n d'anar.